Avui amb Noemí Roig del blog Última Projecció, avui amb Marc Envit del blog Última Projecció i amb Sílvia Moreno del blog Fent Captures comentem una altra sèrie. Sí, avui Black Mirror. Hola, què tal els tres? Benvinguts. Hola. Comencem parlant d'aquesta sèrie que ha arribat a la 4ª temporada, una sèrie que s'inicia el 2011, que podem veure a Netflix des de finals de desembre, i que no deixa de sorprendre'ns. A cada capítol es canvia la història, a cada capítol es canvien els personatges, els actors. És una sèrie que genera tot tipus de sensacions, que pot fascinar o que potser algú li pot indignar. Us ha enganxat, us ha atrapat, us ha captivat Black Mirror? Marc. Sí, i us costarà treure'm una paraula dolenta de Black Mirror, tot i que haig de dir que cada vegada m'agrada menys. Potser, mira, ja he dit la primera cosa dolenta. Jo crec que Black Mirror, quan va arribar el 2011, crec que probablement es va colar rapidíssimament entre les, probablement, i sempre és una exageració d'això, les 10 millors sèries de la tercera edat d'or de les sèries, és molt probable. Des del moment en què l'agafa Netflix, jo crec que hi ha un canvi important, de to, fins i tot diria. Inicialment era una sèrie que parlava més de la societat, d'una societat molt propera a la nostra, és a dir, d'aquí, em sembla que el creador de la sèrie parlava de, potser d'aquí 10 minuts, si fem les coses malament, així serà la nostra societat. Parlava abans de la societat i des de fa un parell de temporades parla més de gadgets, de ginys, d'una app en particular que fa no sé què, i s'ha tornat una miqueta potser més anecdòtica, al meu gust. Tot i així segueixo disfrutant-la molt i em sembla que qualsevol dels episodis de les 2 últimes temporades, fins i tot el pitjor, és molt millor que la major part dels episodis de qualsevol altra sèrie que estem veient avui en dia. Noemí. Totalment d'acord. Jo sóc molt fan de Black Mirror. És a dir, des del 2011 que vam veure aquell primer episodi que ens va deixar el tots... El del porc. El millor de tots. Insuperable. Jo diria que sí, si he d'escollir un. Mira que me n'agraden molts, però el primer és que va ser veure allò i pensar, però què és això? Què estem veient? És a dir, jo mai havia vist una cosa similar i aquesta sorpresa, aquesta barreja de l'horror, aquesta mala bava, jo tot això a mi em va deixar frapada i encara, de tant en quant, encara me'n deixa. Sí que és cert que les últimes temporades, doncs bé, tenen cosetes com algun final feliç, que és una cosa que no teníem en les primeres temporades, però jo segueixo, no sé, m'agraden moltíssim, la veritat. Els finals feliços són una mica per desintoxicar, també per treure't aquest mal rotllo que habitualment et deixa la sèrie. Jo he de dir que estic bastant d'acord i sobretot amb aquest canvi de fer-ho la BBC a fer-ho Netflix, jo l'he vist però moltíssim. No sé si perquè les primeres 2 temporades, les primeres 2 temporades, et convidava més a reflexionar sobre el món de la tecnologia, de la comunicació i la societat i cap on va, no? I aquestes últimes és més... No és tant una reflexió, sinó un moment, com deia en Marc, una anècdota al precipici que podem arribar si abusem de les tecnologies, que ve a dir això al final amb tots els capítols, no? I he de dir que, sobretot, a les noves preses de Netflix, els nous capítols, m'han donat molt mal rotllo, he de dir-ho. O sigui, jo les 2 primeres temporades els anava veient i deia, ostres, aquest m'ha agradat més, aquest menys, com dèiem amb la Noemí i amb en Marc, com el primer capítol jo no n'he vist cap, suposo que perquè també va ser el primer, i va ser com en canvi de dir, què m'estan presentant aquí, no? I jo crec que això ha marcat, i hi ha gent que potser no l'ha vist el primer, i ha vist els altres, com que es pot veure com et doni la gana, i no ho veu tant, però els que van veure aquell primer, doncs jo crec que estem més marcats. Es pot veure en qualsevol ordre, tot i que ara resulta que tot està connectat, i que potser valdrà la pena revisar-ho tot per anar descobrint o intentar descobrir aquestes connexions. Una excusa com qualsevol altra per tornar a veure la sèrie i tornar al començament i aquest primer i mític capítol. Però avui ens centrem en aquesta 4ª temporada, que es farà molt difícil ara en poquets minuts parlar de tots aquests capítols, perquè cadascun d'aquests capítols és una història diferent i una pel·lícula diferent. Per començar per algun, per exemple, el de Jodie Foster, un dels noms destacats pel que fa a la direcció de nous capítols de Black Mirror. Dirigeix Arcàngel, un episodi que planteja un debat molt interessant. Una mare sobreprotectora
que no aconsegueix que la seva filla, malgrat això, malgrat aquesta sobreprotecció, no tingui problemes o no pateixi o no corri perill. La mare, allò que parlava ara el Marc del ginys d'aquesta temporada, doncs la mare instal·la un xip. A més, ho fa d'una manera molt senzilla, molt ràpida, no? Un xip experimental al cervell de la seva filla. D'aquesta manera, ella pot saber on és, però també el que veu, el que escolta, el que fa. I, evidentment, com us podeu imaginar, els riscos i les conseqüències són terribles. Veieu el mal rotllo que jo us deia? Sí. Està aquí, està aquí. Sí. Però això la meva mare ja ho feia sense posar-me el gin. Ja sabia on estaven les malifetes que feia, ja m'ho veia. No calia que ho veiés en directe, tot sigui. Tenia els espies pel barri. Fixa't que aquest episodi, per mi, em sap molt de greu, perquè a més tenia moltes ganes d'un episodi dirigit per la Jodie Foster. A mi és el que menys m'ha agradat, ho haig de dir clarament. Crec que està molt desaprofitat, però justament perquè crec que s'agafa a la cosa més trillada que podia buscar a través d'aquest punt de partida tan interessant. I se'm passava pel cap l'altre dia que jo crec que haurien de fer una sèrie només d'Arcàngel, com si diguéssim, és a dir, de nens i d'adolescents amb el xip aquest al cap, perquè té moltes possibilitats. Tinc la sensació que igual no li treu tot el suc que tocaria, Doncs va, que m'ho ha posat tan safata. Pitjor i millor capítol. D'aquesta última temporada... Sí. Segons el vostre punt de vista o del que hagueu vist fins ara? Per mi el pitjor és Metalhead, és aquest que passa en un futur post-apocalíptic, que hi ha una persecució... Que és en blanc i negre. Exacte, no explicarem massa, és a dir, és en blanc i negre i estèticament doncs, és així, és molt frapant. Sincerament, i ara seré molt sincera, la veritat és que em va avorrir moltíssim. Aleshores, doncs, per mi aquest és el pitjor. I el millor el dubto entre el Black Museum, que és l'episodi de la mala llet, no? Allò que parlàvem de la mala bava. És un bon tancament, de temporada. És molt bon tancament. Jo sí que penso que hi ha un ordre a veure, és a dir, no hi ha una seqüència, però crec que no és obligatori, però és millor. Jo penso que sí, que estan triats allò d'una manera especial perquè el vegis en aquest ordre, i en aquest sentit Black Museum, que és l'últim, et deixa una miqueta garrativat, no? És una miqueta molt intens, i dubto entre aquest o Hank the DJ, que és, diguéssim... Ara en parlem d'aquest, si voleu. Un que és una miqueta més optimista. I ja dic una cosa més i ja dono pas als meus companys, i és que sí que ens fixem que en aquesta sèrie es parla de lo dolent que pot ser la tecnologia, però en realitat també hi ha episodis que ens parlen de lo bo que pot ser la tecnologia, no? I entre altres coses, doncs, el famós San Junípero de la tercera temporada, doncs, partia d'una situació que al final doncs, no era gens desagradable, no? És a dir, és una bona manera de mirar el futur, no? No sé si és fàcil o difícil el que us pregunto, Sílvia, el millor i el pitjor. Jo no he acabat de veure la temporada 4, per tant encara no em vull mullar, perquè a veure si no he arribat al museu, perquè jo sí que els estic veient per ordre, perquè crec que hi ha una evolució, i m'agrada veure aquesta evolució, com deia abans, dels primers capítols fins ara, m'agrada veure-la, per tant encara no he arribat, però també tinc moltes expectatives perquè tothom l'està deixant molt bé. Però sí que jo crec que, deia la Noemi, no, lo bo i lo dolent, no és, més que res es fica amb aquest ús fins a on és el límit, no, de l'ús, i potser al principi era com més, no sé, el capítol famós dels likes, no? Quan va començar la nova temporada a Netflix, tothom es va veure reflectit amb Instagram, amb Twitter i amb tot això, perquè realment, si penges fotos per tenir més likes, retuits o aquestes coses, no? I crec que és fins als límits. I al final estan posant els límits molt enllà de Black Mirror i dius, ostres, però realment podem arribar a aquest nivell? I a mi això és potser el que em dona més mal rotllo, no? Per exemple, de la tercera temporada hi ha un que em va donar molt mal rotllo, que és el del videojoc, no? Que implanten un sensor al cervell. Mira, tot ve pel cervell, tot pel meu cervell, i em dona mal rotllo. Per saber despertar les teves pors i tal, per fer un joc interactiu en 3D que agafi les teves pors. A mi això, jo vaig parar aquell capítol 3 vegades. O sigui que fins a quin límit pots fer un bon ús o dolent de les tecnologies. Sí, però que bé... Perdona, Marc, digues tu primer. No, que és molt interessant això que diu la Sílvia, que dona la sensació potser que a partir de Netflix, no, el moment Netflix, sembla que el futur que està dibuixant és més llunyà. Abans semblava com molt més proper. Recordo, em sembla que era l'últim de la segona temporada, que hi havia aquell que es deia el Waldo Moment, em sembla que es deia, i que era aquell d'un personatge, un avatar d'aquests que en dirien avui en dia, que es presentava una campanya política, no? I la gent li feia molt de cas, no? I són coses que d'alguna manera pots relacionar molt ràpidament amb el que estàs vivint avui en dia, i amb tot això de la postveritat i aquestes històries. En canvi, en aquestes dues últimes temporades hi ha una distància més gran, no? L'excepció potser seria aquesta, el nosedive aquest que deies amb la
Bryce Dallas Howard, aquest Sí. del Facebook i aquestes històries, que era com molt proper, però els altres realment sembla com una certa distància. Alguns semblen fins i tot una distopia postapocalíptica. Estic parlant de, com es diu aquest, el Metalhead, exacte, el que deia ara la Noemí. Sembla que això passi d'aquí 100 anys, no? T'allunya una miqueta, potser, no? I que bé que ho passem amb aquestes sèries que ens donen mal rotllo, perquè tots estem enganxadíssims, Sí, tots us sí. heu confessat fans de Black Mirror, però és veritat, si vols mal rotllo, mira, per exemple, el capítol titulat Cocodrilo, que tot comença amb l'atropellament d'un ciclista. És un capítol molt inquietant. Estem preparats per enfrontar-nos als secrets que guardem a la ment? Us imagineu un dispositiu capaç de recuperar els records amagatzemats al nostre cervell? Jo continuo dient que el tema de ficar-te al cervell d'algú em dona molt mal rotllo. Això ho tenim I els clar. Però és paisatges meravellós. islandesos, Sí. freds, nevats, gelats... I el camió que de apareixen. pizzas automàtic. Això és el gran invent. Això estem esperant tots. Això Hauríem ja de fer un capítol existeix, només d'això. Exactament. Sí, no, però és molt interessant. I a més aquest capítol, tot i que de fet està explicant una història una mica de thriller clàssica, pràcticament podríem dir, no? d'un assassinat i d'encobriments i coses així, realment els paisatges, no? que ara dèiem, i aquesta fredor, que també s'assembla molt a la fredor interna de la protagonista, no? intentant jugar tot això, és molt interessant, com s'ho ha muntat fins i tot de manera visual. Al final Black Mirror podria ser una sèrie de bones idees, però també és una sèrie força cinematogràfica en molts aspectes, no? cada vegada més. I, per tant, crec que va en bon camí en aquest sentit. Us agradaria buscar parella com passa a Hank de DJ? Us hi veieu? Ostres. Sembla que no. Passa palabra. Déu-n'hi-do, és un bon sidral, Sí, una app sí. d'aquestes. Torna a ser un d'aquells episodis que te'l pots veure més o menys a prop, no? En el sentit d'una aplicació que et permeti trobar parella amb uns algoritmes absolutament rocambolescos, però suposadament molt certs. Està curiós aquest episodi, Per molts el millor, no? Crec que per molts han dit que era el millor de la temporada. Està molt amunt a molts rànquings i tornem a veure el Joe Cole, que vam veure a Peaky Blinders. Oh, sí. Aleshores, doncs, a mi em va fer molta gràcia també veure'l aquí, no? Amb un paper tan allunyat, així fent de romanticón, em va fer molta gràcia i tot. Molts actors coneguts, Mhm. Des de que... Ara anava a dir, des de que estan a Netflix, no, abans ja havien sortit alguns, però eren més puntuals i ara sembla que com que cada capítol competia amb l'anterior a veure quin actor reconegut per altres històries podies veure en un món apocalíptic, no? I Black també Mirror. Falta saber la nota que li posa Cristina Garcia. Hola a tots, què tal? Tots som molt de Black Mirror al Tot és comèdia. Ja ens va agradar la primera temporada, la segona, la tercera i aquesta, la quarta, potser ens agrada una mica menys, encara que també ens agrada. Escucha, esto es Infinity. Estamos aquí dentro. Es donde todo esto existe. ¿Infinity el juego? Daily tiene su versión customizada, reconvertida en su serie de televisión favorita. ¿La del espacio? ¿Esa serie? Flota espacial. De ahí el decorado. Y esta ropa hortera. Infinity. Eso es un juego online de multijugadores. Es una versión de desarrollo. Cerrada para tenerla controlada. Y offline para que el código customizado que usa no pueda ser visto y destruido. Sí, es un universo burbuja creado por un dios hijo de puta. I una vegada més a Black Mirror, a més dels temes i l'ambientació perfecta de capítol rere capítol, destaquen els guions impossibles i la interpretació, com per exemple la de l'Andrea Riseborough en l'episodi Cocodril. Pero hay que llamar a alguien. No, ni de coña mía. Piensa, ¿quieres? Tienes que pensar, cariño. Vamos superfumados. Esto... es pena de cárcel. Iría de cabeza a prisión, no sé. Ni las copas que me he bebido. He atropellado a un tío. Me meterían en la cárcel, conducía yo. Pasaría toda mi puta vida en la trena, encerrado, joder. Pues déjalo ahí. Black Mirror continua sent una sèrie que no et deixa indiferent. Cada capítol et fa pensar. Això sí, t'ha d'agradar i molt la ciència-ficció. Le explicaré el funcionamiento, ¿de acuerdo? Bien. Vale, pregúntame cualquier duda. Esta es su plataforma parental. La estoy sincronizando con el implante de Sara. Bueno, ya está. Bien. Esta es la ubicación actual de Sara, que está aquí, por supuesto. Anda, mira. Si alguna vez desaparece, solo tiene que pulsar aquí, introducir el PIN y avisará a la policía automáticamente.
Probablement Black Mirror està entre les 10 millors sèries que es poden veure ara mateix. Això sí, aquesta quarta temporada és més forta. Alguns capítols fan una mica de por. A Tot és comèdia li donem un 9. Doncs després del veredicte i després d'haver escoltat a Noemí Roig, a Sílvia Moreno i a Marc Àmbit, deixem aquí les sèries i continuem parlant, ara també de ficció, però ara ja de cinema amb Emilio Gutiérrez Cava, i a vosaltres només dir-vos una setmana més moltes gràcies, tertulians, amants de les sèries. Adéu. De res, fins la Gràcies propera. a tu. Adéu.